Un parc infantil, un nou equipament per a l'ús cívic i un rentat de cara de l'espai urbà del carrer Víctor Balaguer, Richard Strauss, Juan Valera, fins a la plaça Antonio Machado. Tot això conforma un conjunt de millores que culminen la llei de barris i que aquest cap de setmana s'han presentat als veïns i veïnes del barri de la Salut Alta en una jornada de portes obertes. Amb una injecció de més de 2 milions d'euros, el barri s'ha reconvertit en un espai de convivència. Les actuacions dutes a terme són, per exemple, el reforçament de la il·luminació, l'arbrat, nova pavimentació, el grapejat a façana de les línies elèctriques, millora del clavegueram i del mobiliari urbà. Que significa d'acabar tot un projecte de molts anys de la llei de barris i sobretot pel que significa d'una transformació de gran qualitat en aquest espai de la plaça Antonio Machado. Sobretot perquè és un lloc on alguns partits intenten crear crispació i intenten trencar la convivència, és molt important que l'alcalde pugui avui estar inaugurant una plaça on la qualitat de l'espai públic juga en favor d'aquesta convivència que altres volen trencar. La reurbanització d'aquesta zona, però, no ha estat exenta de debat entre els veïns i veïnes. Además, estas cosas son las que se necesitan para todos los barrios, estos, los otros, todos. Ha quedado muy bien, muy bien, muy bien. Lo que falta, que hace falta que lo respetemos. La calle, si los coches no aparcan, que no deberían aparcar, ha quedado preciosa. Las millores molt maques, la vigilància molt poca. Llavors, sabien quan durarà. Això és el dolent, que ho fan tot molt bé, treballen, ho posen nou, molt net, molt polit, però tu vens aquí a la tardor i aquí no pots vindre amb els nens. Deberían hacerlo en más sitios, en más plazas, que hace falta lo mismo. Esperemos que los dure mucho, porque, hombre, no es por nada, ¿no? Pero el ambiente que se mueve y eso, no lo sé lo que durará, pero ha quedado perfecto, me gusta un montón. En aquest sentit, des del govern municipal expliquen que s'ha de donar un temps de prova perquè tothom s'adapti a la novetat. Hi ha debat, però em sembla que ens hem de donar 3 mesos de prova, de veure com funciona aquest espai tal qual està ara, que tothom s'hi pugui acostumar. I l'important, el millor, és la gran zona de jocs infantils que han fet, perquè entre la guarderia que tenim aquí darrere, aquest nou espai de jocs infantils farà que hi hagi una mena de transformació del que és l'utilització de l'espai públic. Aquest cap de setmana també s'ha donat a conèixer el nou equipament públic que a partir d'ara gestionaran entitats del barri com Dones en Moviment i l'Associació Extremeña Zurbarán, des de les quals s'han agraït l'arribada d'aquest espai. Vamos desde el año 96 luchando por un local en el barrio para las donas. Ahora ha habido la suerte de que se ha podido conseguir y hoy es el día de puertas abiertas y pues lo tenemos que disfrutar y lo tenemos que sacar adelante. El nou centre de 420 metres quadrats està distribuït en 2 plantes amb 185 i 235 metres quadrats respectivament. Conté, entre d'altres, despatxos per a les associacions i una sala polivalent de 120 metres quadrats i també dotat de terrassa a l'escola Bressol veïna. Activitats, actuacions i tallers han envoltat aquesta jornada d'inauguració.